I el conflicte el tenim servit. No el podem evitar constantment perquè desapareixem. Això ha sigut un gran mal dels últims 10 anys. A nosaltres ens han venut una independència gratuïta. Com? Ens han venut una independència gratuïta. Em sembla que això no va. Ets molt lluny. Sí, espera, mira. Ara. Bueno, doncs ens han venut una independència totalment gratuïta, totalment incruenta. És a dir, nosaltres ens havíem d'anar a dormir sent castellans, sent espanyols, i ens havíem d'aixecar siguent catalans. I l'únic tràmit que havíem de fer era anar a renovar el DNI perquè ens el donessin diferent. I ja està. Això era el que ens estaven venint. Potser els angelets ens el portarien sota el llit, Sí, potser ni això. Potser ja t'aixecaves i no havíem de fer res. Jo recordo un trull dient, catalans, no heu de fer res, només heu d'anar a votar. No heu de fer res. És a dir, ens han venut... Voleu dir que era tan fàcil i portem aquí 300 anys i era només sortir a votar i ja està? Ens han venut una idea molt triomfal. Nosaltres anirem, votarem, guanyarem i ja està. I el món ens reconeixerà perquè tota Europa està pendent de nosaltres i el món ens mira i totes aquestes coses. I bé, sí, en aquell moment sí que ens miraven. Jo des de fora de Catalunya us puc assegurar que anaves pel carrer a Galícia i la gent parlava d'això. Avui no, però aleshores sí. Avui ja és igual, avui surt un polític català a la tele i diu altra vegada aquests pesats. Però fa 7 anys, abans de l'1 d'octubre, sí, passaves pel carrer i senties converses sobre Catalunya a les terrasses. I suposo que passava també en altres llocs que no eren a Espanya, perquè sortíem als diaris, perquè sortíem a les televisions, perquè hi havia manifestacions, perquè tal. Però d'una manera o d'una altra el que ens han venut és que nosaltres no havíem de fer res, que nosaltres no patiríem gens, que nosaltres seguiríem amb la nostra vida, amb la nostra feina, amb els nostres sous, que ningú perdria la pensió. Això és molt bonic, és molt maco, és pensar que tot és fàcil i que tot és possible. Però clar, és que és fals, és totalment fals. Primer perquè les independències així que te les porta la fada de les dents com si fos un regalet, no existeixen. O sigui, les independències, la independència més civilitzada del món porta problemes. Imagineu-vos una independència d'Espanya, que civilitzada no ho pot ser perquè Espanya no és civilitzada. O sigui, i no vull dir que no siguin civilitzats com a persones, sinó que com a estat, Espanya mai ha permès una independència mínimament civilitzada. Et venen la de Guinea Equatorial, que va ser més o menys organitzadet i tal i qual, però fins i tot allà van tindre que sortir per potes perquè si no els pelaven. Per tant, les independències són tràgiques. Les independències tenen riscos. Les independències porten a vegades pobresa i porten anys difícils i s'ha d'assumir. Aleshores, hi ha un mecanisme de fer el clic, i deixar de tenir aquestes pors i deixar de parlar-li en castellà al jutge perquè si no li cauré malament i em cauran 10 anys en lloc de 8 perquè li caig malament i totes aquestes coses. No hi ha cap mecanisme que et pugui treure la por. L'única manera de perdre la por és decidir perdre la por. És una qüestió de dir, fins aquí, s'ha acabat, jo he viscut amb por tota la vida, he viscut amb precaució tota la vida, he pensat que tot seria fàcil, però ara me n'he adonat, i me n'he adonat perquè evidentment la via fàcil no funciona, o sigui, ja ens hem donat amb aquella paret de dir la via fàcil, no. Aleshores anem per la via difícil, que evidentment tots volem que sigui el menys difícil possible. Aquí ningú, és allò que diu, voleu una guerra? No, no la volem. No volem una guerra, no volem morts, no volem detinguts, no volem repressió, ja ho sabem, tot això no ho volem, però podria ser. Aleshores, el que has d'assumir és la realitat, i quan assumeixes la realitat és més fàcil acceptar-la. I arribar a la conclusió de dir, bé, em pot passar, puc anar amb un jutge que resulta que m'està demanant 6 mesos de presó, i jo, o la multa equivalent, no? I jo, clar, li parlo en castellà perquè si no, tal. Però bé, has de pensar una mica més enllà. Si jo li parlo en castellà, el següent que hi vagi li haurà de parlar en castellà. I el següent també. I aleshores potser és una tasca que no només has de fer per tu, has de fer pel teu fill per quan l'acusin d'aquí 6 anys, pel teu net per quan l'acusin d'aquí 20 anys. Primer per no arribar-hi, per aconseguir la independència abans, però sobretot perquè si arribes, ell pugui plantar-se igual que tu. És a dir, és una tasca que ens costarà, però que s'ha de fer. És així. És aprendre com els nens aprenen que si caus doncs t'aixeques. Que la gent té por, evidentment.
La gent té por perquè ningú vol anar a la presó, perquè ningú vol que el policia li canti les 40, perquè ningú vol que li fotin una multa per portar el CAT a la matrícula o per... ja ho sabem. Però bé, algú ha de començar a fer-ho, perquè si no comença ningú a fer-ho no ho farà mai ningú. Però siguem els primers. Digues. Jo vull fer una pregunta. Bueno, has descrit un panorama que crec que tots coincidim, més o menys. Quin creus que ha sigut, o creus, quin paper ha de tindre la dona catalana amb aquest canvi veient el panorama diguem, demogràfic i cultural, polític inclús, quan tot és contrari i tu potser estàs en una situació de precarietat total, laboral, ho tens tot en contra. Llavors, clar, un tomb demogràfic serà molt difícil. O sigui, la meva pregunta és, creus que és possible un canvi cultural fins al punt de que, no que tornem a velles fórmules, però sí que s'arribi a prendre consciència d'una necessitat de supervivència fins al punt de que la dona com a estructura d'estat, com a nació, que sempre ha sigut, la terra i la dona són font de tota vida i tota cultura. Els homes poden caure tots, però quan cauen les dones i perdem les terres, ja no ens cal llengua ni ens cal res. Llavors, creus que la família com a institució, diguem, tornarà a renéixer o que serà una font important, diguem, de valors nacionals que puguin ajudar amb aquesta, diguem, refundació de la nació catalana? Això ho acabarà contestant ell, No, perquè és un tema molt seu, però sí que hi ha una cosa. Jo crec que et dono la raó en això de la dona com a pilar del nacionalisme, per dir-ho així. Bàsicament perquè ens agradi o no dir-ho. De fet, quan es dibuixa la llibertat d'un país, sempre es dibuixa una dona. Que ho sabia? Que seria ell? És que som la llibertat. De tota manera, per tenir criatures fan falta un home i una dona, Sí, tots els homes no poden caure. Això que dic si cauen tots... Està molt bé, que les dones són molt importants, però... Necessitem que giri almenys un. Però però sabeu què passa? Sabeu què passa? Perquè entengueu la importància de les dones i perquè entengueu que sou la clau de tot, del món i de tot. Tu tanques en una sala 20 dones i un home, d'allà en poden sortir 20 fills. Tanques en una sala 20 homes i una sola dona, només surt un fill. Ni un fill. Per tant... No. Estic d'acord amb tu, surt la dona corrents. Aleshores, per això també socialment és el que sempre s'ha protegit més, les dones i els nens. Els nens perquè són el futur i són el relleu generacional, i les dones perquè són dones d'enganers. I sempre que hi ha moments d'inestabilitat, de guerra, sempre en situacions, i socialment, també en els moments d'estabilitat, es protegeixen molt les dones i els nens perquè és que són el futur i són la clau d'una societat. Centrant-nos en el que deies, sí que pot ressorgir. O sigui, pot ressorgir la família tradicional com a pilar de la nació per una qüestió molt senzilla. I és que els altres models no estan funcionant. És a dir, no estan funcionant en el sentit de... No em posaré a discutir si és correcte o no és correcte tots els models de família que hi ha. No, perquè no és el tema. I vaja, perquè m'és igual. El que cadascú faci amb la seva existència a nivell individual. Però clar, si estem parlant des d'una òptica nacionalista o des d'una òptica patriòtica, és evident que els altres models de família no ajuden a cohesionar un estat o a cohesionar una nació. No ajuden, perquè són dispersos en si mateixos. O sigui, si tu vols que una nació es mantingui, necessites fills. Si tu ets nacionalista, i això ho diem aquí dues persones que no en tenim cap dels dos de fills, però bueno, feu el que us diem i no el que fem. No som un exemple, sí. Però bé, sí, s'ha d'admetre que dins del que és el sentiment patriòtic o el pensament nacionalista s'ha d'entendre que una nació necessita perpetuar-se i això no es fa tenint un fill per parella o cap i 9 gossos.
No, això es fa tenint... No, és així, no? Vull dir, aquestes estadístiques de que no neixen nens però que les ciutats estan plenes de gossos. I tu dius, si tens temps per cuidar un gos, tens temps per cuidar un nen. Aleshores, clar... És aquesta cosa de ser un adolescent perpetu fins als 60. Un gos, mira, li deixo a la veïna, però un nen, clar, un nen requereix que una criança... Un temps que, ostres, clar, és que jo no podré anar a l'Índia a descobrir-me cada any i no podré anar... No, és que això d'anar a l'Índia a descobrir-te s'acabarà un dia, perquè un dia seràs gran. És a dir, no ets un adolescent perpetu i ens volen fer creure que sí a vegades, no? Bueno, ens porten a models d'existència que ens porten a la no reproducció i això és el suïcidi d'una civilització. I actualment gairebé totes les cultures d'Europa estan per sota del relleu generacional. Però el fet és que sí que aquests models tradicionals de família ressorgiran per una qüestió molt senzilla. O sigui, el meu pensament és que ressorgiran perquè funcionen, perquè han funcionat durant moltíssim temps. I no vol dir que no n'hi pugui haver d'alternatius, no vol dir que tothom s'hagi de casar i tothom hagi de tenir 5 fills, no és això. Però que majoritàriament la tendència ha sigut sempre a formar aquest tipus de famílies i que ara és una anomalia el fet de que la tendència sigui al revés. Però a mi el que m'ho fa pensar és que la persona que ho està preguntant és jove, relativament. No sé quina edat té, però... Ui. Bueno, que ara hi ets a temps, vull dir... No estem parlant... Hauria d'estar molt despistat aquell dia. Multiplica. Veus? És que aquí tots volem multiplicar-nos, però no es multiplica ningú, no? Però bueno, també és una qüestió de decisió, saps? De fet, qui pren la decisió de ser... O sigui, fan falta dos, però la pren la dona. És veritat. O sigui, si les dones volguessin tindre fills, en 4 anys omplíem de 2 milions de catalans Catalunya, però això no passarà. A no ser que... Però és una qüestió d'una ideologia molt... És una qüestió totalment ideològica. No és una qüestió de que les dones de sobte s'hagin despertat un dia i hagin dit no vull tenir fills. No és això, no és que la dona hagi evolucionat cap a un ésser que no vol tenir fills. És que la societat ha donat lloc a una sèrie d'ideologies i de maneres de viure que es fan sense fills. És així, però és circumstancial. I que et converteixen a la llarga, perdona, però a la llarga et converteixen en una situació on només tens l'estat. Perquè quan tens un estil de vida que al final et trobes que tens 65 anys i ets sol i no tens fills i ningú t'aixugarà el cul, al final dius, ostres, és que només tinc jo, només soc jo, la meva feina que pot fallar i l'Estat. Llavors això et converteix en una situació completament vulnerable davant de l'Estat i esdevens un estatista, que no caigui l'Estat, voto socialisme que em garanteix que em repartirà els diners i et trobes sol i l'Estat. I això et converteix en dependent de l'Estat, en estatista, perquè no tens coixí social. No has fet una gran família. És aquest el... Doncs en una nació sense estat no pots dependre de l'estat. És així de simple, necessites una família. Aquí volen fer una pregunta? Sí. Sí, jo sento que cada dia s'aprèn alguna cosa. Desconeixia absolutament aquest projecte de fer una escola en català. La Flama. M'agradaria que ho expliqués una mica. Tenint en compte que Sant Sadurní d'Anoia va haver un projecte dels quals molts d'aquí o alguns d'aquí van participar, que és l'Escola Vilarnau, que va ser una escola muntada en una cooperativa escolar, si no estic. Jo no vaig ser alumne d'aquesta escola, però que era laica i catalana, que va desaparèixer. Però... m'agradaria conèixer una mica el projecte d'aquesta escola, perquè a vegades jo m'agrada molt de la Bressala i col·laboro si puc i aquestes coses, però homes, desconeixia que aquí... Doncs... A l'escola Vilarnau havíem fet intercanvi amb la Bressala. Doncs... La línia era la mateixa. Doncs l'escola aquesta de la Flama bàsicament és això, ells volen... També tenim unes quantes professors i podrien anar. He sentit que hi havia manca de professors. Ara mateix hi ha manca de tot. És a dir, ells tenen un projecte molt interessant que bàsicament és reproduir el model de la Bressola aquí, crear escoles privades, clar, evidentment, fora de... La seva idea és crear escoles cooperatives, però clar, inicialment funcionarien com una escola privada perquè la financiació amb què compten ara mateix és molt bàsica i s'hauria d'autofinançar amb
amb els recursos doncs, que portessin els pares. No? Hi ha cap Però centre? No hi ha cap centre? no n'hi ha cap. Ells tenien la idea d'obrir-ne un pel curs 2024-2025, o sigui el pròxim, a l'Hospitalet de Llobregat, zona territori Comanxe. Sí. Bueno, és començar en llocs de més necessitat. Clar, ells van avaluar que realment era molt més necessari una escola d'aquest estil a l'Hospitalet de Llobregat, a l'AMB en general, que no pas doncs, A la Seu d'Urgell. Clar. I ells tenien pràcticament, ho tenien tot apamat, tenien el local ja parlat i tot això, i de sobte va passar alguna cosa, no sabem què, que va fer que el propietari del local es tirés enrere i digués que no li interessava. Per tant, ara, clar, estan intentant buscar un altre local per poder començar, si no aquest any proper, doncs el següent. La seva idea és començar des de baix, és a dir, començar amb l'ensenyança infantil i passar després que els mateixos nens vagin evolucionant cap a primària, secundària i fer-ho fins a secundària, o sigui, fins a batxillerat. Tenen ara mateix un cos docent bàsic, perquè clar, estem parlant d'una escola infantil només, però clar, busquen reclutar més professors que estiguin interessats en aquest projecte, fins i tot en altres zones,